Actualment vivim en un sistema, un model alimentari que es diu un model industrial. En aquest sentit, és un canvi de paradigma del que normalment era el sistema alimentari mundial. La responsabilitat d'alimentar al món i a la gent la tenia la petita pagesia, els pagesos i les pageses. I ara estem en una situació que, en comptes de ser aquesta la situació, són les empreses, és el supermercadisme, aquest sistema industrial, el que responsabilitza de l'alimentació. Nosaltres hem perdut la responsabilitat de la nostra alimentació i ara l'entenen les empreses. I què passa que la tinguin les empreses? Doncs que la lògica no és la nostra salut i la nostra nutrició, sinó que són les seves necessitats. Sobretot perquè hem perdut el que es diu la sobirania alimentària. Vull dir, la capacitat que tenim de decidir i sobretot de decidir la nostra alimentació en tots els termes, des de la producció fins que arriba al consumidor. La distribució, l'educació, tot al voltant de l'alimentació, hem perdut nosaltres la sobirania. I què passa? Que al final vivim en un mercat lliure en el que suposa que si una patata o un tomàquet pot arribar més barat d'on sigui, arribarà aquí. Les polítiques públiques el que fan és promoure aquest model industrial, clarament. Tenim per una banda el model d'escala, quan més gran millor, i sobretot en això ha entrat la Comissió Europea amb regulacions que afegeix qualsevol membre de ramaderes de Catalunya i et diran els problemes que tenen les petites ramaderes per tenir un ramat petit. Tot el que sigui un sistema de subvenció pública has de tenir una dimensió que afavoreix la industrialització. Un model alternatiu, un model artesà, un model arrelat al poble i al territori no té aquest recolzament. Aquesta idea de ser un hub internacional dins de la Mediterrània i tenir aquesta internacionalització, aquest és el model que nosaltres volem canviar. Aquest model de Mercabarna no en té sentit. La idea de tenir un punt de trobada entre el que és la producció i la distribució i en aquest sentit oferir espai a les paradistes, a la pagesia, en aquest sentit sí podria tenir sentit, però no el model actual, que és més fàcil negociar amb les grans empreses que porten els contenidors o porten els vaixells o porten els trailers i arriben a Mercabarna. L'idea darrere de la capitalitat era donar una empenta a una política alimentària que està canviant a Barcelona i que des de la societat civil, des del moviment social, volem donar una empenta. Si tu produeixes qualsevol producte al Vallès i el portes a Barcelona, això no té un valor afegit en aquest sentit d'especulació. Però si el portes d'on sigui, aquest sistema sí que afegeix valor afegit. I és aquest el tema de l'especulació. És la lògica de mort en aquest sentit i no la lògica de vida que està al voltant de l'agroecologia o de la sobirania alimentària. Perquè el problema de l'alimentació sostenible és que a vegades es veu com molt elitista i és tot el contrari. Menjar sa ha de ser popular i ha de ser com es menjava abans en aquest sentit i s'ha de retornar a aquest plantejament. Per una banda, es necessita un plan de transició cap a l'agroecologia de tot el que sigui l'agricultura, o la majoria de l'agricultura i ramaderia. Això s'ha de prendre seriosament, posar fons per fer això, en aquest sentit, perquè la gent vegi que es pot fer i es pot fer d'una altra manera i es poden produir aliments accessibles a tothom, aliments populars, però per l'altra banda també es necessita un canvi de mentalitat entre la gent, en aquest sentit. O sigui que el criteri preu no sigui l'únic en l'alimentació. Nosaltres sumem i tenim veu. Aquest model agroalimentari està basat en fer diners, diguéssim que és una peça que ha arribat a complementar el capitalisme i que el que vol és continuar amb aquesta manera de produir riquesa monetària per sobre del benefici de la comunitat o del benefici de les necessitats humanes. I en aquest sentit està
col·laborant amb tot aquest model més de mercantilitzar tot allò que es pot mercantilitzar, no? Coses tan bàsiques com són la terra o com són els aliments, si es mercantilitzen poden tenir un impacte molt important. El model agroalimentari està sent cada vegada més insostenible perquè s'està estenent el model aquest basat en el capitalisme, no? En els anys 40 hi va haver la Revolució Verda i aquesta Revolució Verda va animar moltíssim tota aquesta injecció de químics i de petroli en el món rural i va començar a reorganitzar en grans monocultius coses que abans s'estaven fent en petites explotacions. El límit amb el que ens estem trobant, com a mínim un dels límits, és la pèrdua de biodiversitat i el col·lapse petrolífer relacionat amb l'energia i això. I com que això és el que està sostenint el model, doncs la caiguda pot ser molt greu i serà molt pitjor d'aquí una dècada. Però el límit que ja ens avisa que ja hauríem d'estar canviant realment ha vingut des de fa temps ja. Ja el tenim, ja el sentim des de fa un temps. Ens cal, a nivell educatiu, ens cal veure com podem tirar endavant l'educació ambiental, com podem avançar en el sentit de que l'educació ambiental no està implementada de la mateixa manera que estan implementades les matemàtiques o que estan implementats altres camps i l'educació ambiental mateixa ha de canviar i ha d'evolucionar cap a aspectes que siguin molt més significatius per l'alumnat, que siguin molt més políticament significatius també, que tinguin una transcendència molt forta en la situació que tenim. El que prenem d'una manera intencionada, com per exemple pot ser una manera de menjar diferent o unes lliçons sobre determinat aspecte, després ho desmentim de seguida a l'hora següent, no? O sigui, la pròpia docència no està impregnada de la sobirania alimentària, per dir alguna cosa, o de l'agroecologia, no està impregnada d'això i per tant promou moltes vegades, sense adonar-se'n, promou un model que és bàsicament el model agroindustrial o el model industrial capitalista. Crec que l'educació ambiental ha d'evolucionar precisament perquè l'alumne està rebent uns missatges teòrics fins i tot pràctics en el sentit en què fa pràctiques amb aquest discurs, però això ho rep quan després no té una aplicació en les altres esferes de la seva realitat, no? O torna a casa i se'n van ràpidament al supermercat perquè és més barat, denunciant l'agricultura ecològica com una cosa d'èlit, no? Per tant, realment hi ha uns missatges molt contradictoris que es resolen a favor de deixar estar aquests valors que t'estan intentant conculcar a través d'algunes petites actuacions o projectes, no? Crec que es podria fer alguna cosa més a nivell de política educativa perquè això fos possible, com per exemple insertar educadores ambientals dins dels centres, dotar de recursos en aquest sentit, ajudaria molt, animaria, formaria el docent per poder desenvolupar determinats projectes i tenir més en compte la sobirania alimentària com a perspectiva, no? Simplement. Això podria ser i podríem avançar bastant. Després és veritat que l'escola està dins de la societat i per tant l'escola sola no ho farà, ni això ni res. L'optimisme és en quin moment arribarem, no? Arribarem a fer-ho perquè si no, no podrem continuar, però no sé en quin moment arribarem. Jo crec que hi haurà gent que arribarà abans, hi haurà comunitats que arribaran abans, precisament perquè no estan potser tan compromeses amb el capitalisme i per tant podran retirar-se abans i començar a fer altres. Quan el capitalisme les margini, doncs comencen a fer altres tipus de pràctiques, no? De praxis polítiques, no? I jo crec que nosaltres també haurem d'arribar aquí. El que passa és que potser sí, arribem molt tard i arribem a una situació molt degradada, però no estarem sols. Hi haurà altra gent que haurà pogut fer-ho, perquè no està tan immersa en aquest capitalisme que ens dirigeix, no? Nosaltres sumem i tenim veu.